Jota Planera de Santa Bàrbara. Endavant, un aplaudiment, Jota Planera de Santa Bàrbara. Estarà en un primer ball, que és la Jota de Santa Bàrbara. I la segona peça que ells faran és la Jota de Corbera. És així? Esteu tots a punt? I totes? Doncs a veure si la maquineta és... Jota de Santa Bàrbara. Thank you.
Martínez. Innovadors i molt correctes. Gràcies. Jota Planera de Santa Maria. Gràcies. I ja el grup seria que ens toca el grup que ve de Mediterrània, els altres dos grups emblemàtics. Seriu les...